Transeúntes de la Gran Vía de Barcelona se han encontrado esta mañana con un lienzo muy especial. El cuerpo pintado de un activista mostraba las propiedades de una dieta vegetal en el Día Mundial sin Carne. De esta forma, Anima Naturalis trata de concienciar a la población acerca de los beneficios de una dieta libre de carne. Defensem una dieta sense carn, doncs per respecte cap als animals, perquè consumir productes d'origen animal implica un maltractament animal de totes les formes. També a nivell medioambiental és molt important, de fet ho diem des de fa temps les organitzacions de defensa dels animals, ecologistes, però ara recentment un estudi de les Nacions Unides ha reconegut que la humanitat hauria d'encaminar-se cada cop més amb una dieta totalment vegetariana o progressivament cada vegada més vegetariana i anar eliminant de forma progressiva els ingredients d'origen animal per la contaminació que provoca, pel desgast del territori, de tot el consum de l'aigua, sobretot la contaminació. També a nivell de salut, també està comprovat a nivell nutricional que no hi ha cap perill, vull dir, podem portar una dieta 100% vegetariana sense tenir doncs, problemes nutricionals o faltes de vitamines o altres aminoàcids, etc. I també doncs, per solidaritat, no? Una dieta basada en productes d'origen animal contribueix a la fam al món i per tant amb tots aquests arguments creiem que la societat hauria d'avançar cada cop més amb una dieta 100% vegetariana o que cada vegada elimini més els productes d'origen animal. El Día Mundial Sin Carne es un evento internacional que se celebra desde hace 30 años para promover una dieta libre de crueldad y violencia hacia los animales basada en los vegetales. Seguir una dieta sense carn no és gens difícil. De fet, ens trobem que la gran majoria de persones que escullen aquesta opció, al principi potser els costa una mica adaptar-se perquè el món o la societat està una mica feta com perquè consumim de tot, però a mesura que passa el temps no només és fàcil, sinó que a més és molt entretingut, és més divertit, a més una mica per obligació ens obliguem a nosaltres mateixos a informar-nos sobre nutrició, sobre noves receptes i al final acaba sent una experiència, aquest pas a una alimentació omnívora a vegetariana acaba sent una experiència gratificant per la majoria de les persones perquè descobreixen un nou món de sabors, d'ingredients, de textures. Cada any la indústria càrnica espanyola mata més de 800 milions d'animals, sin contar los peces, para servir como comida. A mi el tema dels animals em dona pena. Jo tinc animals a casa, tinc gat, tinc un conill i la veritat que a vegades sí, penso, ostres, perquè un porc, per exemple, o una vaca, o és el mateix, tenen sentiments els animals i penses, pues és veritat, per què no? Suposo que no m'enfio de les bèsties, de com estan tractades, de com estan alimentades, i després és que no ho necessito, em dona la impressió que no ho necessito. No sóc vegana, però bueno, no m'agrada la quantitat d'hormones i el tracte i tot. Estoy más o menos concienciado de que consumimos carne en exceso en nuestra sociedad. No hago una dieta vegetariana estricta, pero desde hace años sí rebajé un poco el consumo de carne porque tampoco lo veo estrictamente necesario.